NIRPOD permet compartir en directe una presentació amb tot l'alumnat. Per fer-ho, només s'ha de compartir el codi d'accés. Introduint aquest codi al lloc web o a l'aplicatiu de NIRPOD, accediran a la presentació. Una vegada dins, tots i totes veuran la presentació, però serà el docent qui la controlarà. Per tant, l'estudiant no podrà ni avançar ni retrocedir. Anem a veure algunes de les activitats més rellevants de NIRPOD. La primera és temps per escalar. En aquesta activitat, els estudiants hauran d'escollir un personatge perquè el representi. Seguidament veurà les preguntes que el docent ha creat. A mesura que les vagin contestant, el seu personatge anirà avançant. El primer o la primera que arribi a dalt haurà guanyat. La següent activitat és preguntes obertes. En aquesta activitat, l'estudiant haurà de contestar les preguntes que ha fet el docent. Podrà fer-ho amb un espai de text o gravant un àudio. A mesura que els alumnes vagin contestant, el docent anirà veient en directe les respostes. També les podrà seleccionar i compartir-les a les pantalles dels estudiants. La següent activitat és emparellaments. En aquest cas, l'estudiant haurà d'emparellar els conceptes que prèviament el docent ha introduït. El docent veurà els resultats a mesura que vagin contestant. La següent activitat ens permet crear qüestionaris. Els estudiants hauran de respondre les preguntes d'un test prèviament configurat. Aquest tindrà preguntes correctes i incorrectes. A mesura que vagin contestant, el docent anirà veient els resultats en directe. També podrà compartir els resultats amb tothom. La següent activitat és dibuixa-ho. En aquesta activitat, l'estudiant haurà de dibuixar sobre un llenç blanc o una imatge. També se li poden donar algunes indicacions amb text. A mesura que vagin fent els dibuixos, el docent els anirà rebent i els podrà compartir en les pantalles de tots. La següent eina és Col·labora. Amb aquesta eina, els estudiants poden crear notes de text. Aquestes s'aniran enganxant en una cartellera digital. Seguidament, podran fer like a les notes de la cartellera que vulguin i aquestes aniran mostrant el nombre de likes total. Amb l'activitat Enquestes, podem realitzar preguntes que no tinguin un caràcter avaluatiu. Així podem conèixer, per exemple, l'opinió dels estudiants respecte a algun tema en concret. Com en les altres activitats, els resultats de les enquestes també es poden compartir. Per últim, tenim l'activitat d'omplir els espais en blanc. En aquesta activitat, el docent introduirà un text on seleccionarà les paraules que vulgui que siguin espais en blanc. Els estudiants hauran d'omplir aquests espais utilitzant la tècnica d'arrossegar.